monjos budistes. Aleshores, doncs, ells mentre marxaven i mentre marxen, perquè continuen fent aquestes marxes pacífiques, doncs van recitant simplement el sutra de l'amor. És això, estan recitant constantment aquest sutra, sutra. El sutra de l'amor. Com adobrar aquell qui és capaç del que és saludable a fi d'aconseguir l'estat de sossegament, el nirvana. És així. Ha de ser hàbil, íntegre, sincer i sense orgull, afable, tranquil i molt alegre, fàcilment satisfet i no implicat en excessiva activitat, frugal en la seva manera de viure, amb els sentits en calma, intel·ligent i no agosserat, impertorbable davant les emocions de la multitud, abstenint-se de seguir els camins que els savis censuren i tenint sempre present aquest pensament, que tots els éssers visquin feliços i lliures de tot mal i que els seus cors tinguin joia en el seu interior. Tot el que existeix a maler de vida, tant si són éssers fràgils com forts, sense excepció, siguin alts o baixos o d'estatura mitjana, siguin grans, petits o grossos, visibles o invisibles, si viuen lluny o a prop, els que són aquí, els que cerquen l'existència, tots els éssers tinguin joia en el seu interior. Que ningú sigui la ruïna d'un altre, ni menysprei un altre de cap manera ni en cap lloc. Que mútuament no es desitgin cap mal, per causa de la provocació o de l'enemistat. Tal com una mare estima i protegeix el seu únic fill, fins arriscant la seva pròpia vida, així cal que es cultivi aquest amor il·limitat per tots els éssers que poblen l'univers sencer, estenent-lo amb una consciència sublim, cap amunt i cap avall, a través del món, amb serenor, lliure d'odi i d'enemistat, mentre estàs dempeus, mentre estàs assegut o ajagut. Cal que estiguis absort en aquesta atenció. Diuen que aquí hi ha una mansió suprema. Encara està verd el salsa. Sempre el mateix esperit. Encara són bonics la lluna i els estels en nits clares. Encara està verd el salze, encara plens de gràcia les tulles gronxades per la brisa. Tot i que sentim l'enyor del nostre país de naixença, els pruners florits del turó ens ofereixen encara la seva hospitalitat. L'exuberant vegetació dona més vitalitat als turons i més força a la lluna. Les carabasseres han començat a florir i els nens juguen al sol en el jardí, davant de casa. Fem llibres i els enviem per correu. Encara que vivim amb simplicitat, cada dia de la nostra vida és una festa. Les notícies del nostre país no són gens bones. Els temples no tenen permís per fer sonar les seves campanes. Molts nens s'han quedat sense pares. Moltes persones es troben en camps de reeducació. Escriptors i artistes segueixen en un silenci de mort. Molts boat people, entre ells nens, moren en el golf de Siam. L'amor amb prou feines intenta expressar-se. Què podem fer? Les nostres mans estan disponibles, estem a punt. Què podem fer? La resposta vindrà sens dubte, si sabem mantenir la fe i la calma enmig de l'agitació. El llum del sol segueix portant la nostra atenció cap al cim del turó. Els cirerers florits segueixen meravellosos, i la lluna i els estels, bonics en nits clares, els salses encara verds, i la tulla encara es gronxa amb gràcia davant nostra. Thich Nhat Hanh. El sutra del cor en tibetà, amb commemoració, diguem, amb un homenatge als tibetans. A nivell de Birmània, el sutra de l'amor i un text de Thich Nhat Hanh, que Begoña ens recitarà. Després de marxa de la sal, l'Imperi Britànic tenia una taxa, uns impostos, davant de la sal, llavors la gent no podia recollir sal. I el que ell va fer va ser una marxa cap al mar, simplement va evaporar aigua del mar i amb això va dir poso en dubte el que són les bases de l'Imperi Britànic simplement evaporant aigua de mar i recollint jo la pròpia sal, no? Que era el que ell anomenava l'autogestió.
dels recursos. Llavors, bueno, a partir d'aquí va haver 60.000 persones que ho van començar a fer, que els van empresonar, i va haver tota una lluita, no, social. Després també una altra de les anècdotes va ser quan va dir a la gent que deixés de comprar roba a l'Imperi Britànic i que es fabriqués la seva pròpia roba. Llavors es va haver 2 milions de telers de dones que van començar a teixir la seva pròpia roba i deixar de comprar-la del que va ser l'Imperi Britànic. Després una altra de les accions que ell feia era el dejuni, davant de les injustícies. Com s'ha de recordar això? Om mani padme hum, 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 om mani dat. De verdad, esencia, las cosas. Más próspera, más